Com canviar el PIN amb l'app GBA.Labora. En aquest tutorial et mostrarem com canviar el PIN de .Labora des de l'app GBA.Labora. L'app està disponible en versió Android i també iOS. Obri la teua app GBA.Labora. Polsa el botó Accedir per a identificar-te. S'obrirà una nova finestra on hauràs d'introduir el teu DNI o NIE i el teu PIN. Si no recordes el teu PIN, pren en ¿Ha olvidado su PIN? Rebràs un SMS en el mòbil registrat a Labora. Introdueix el PIN rebut i clica en Entrar. Una vegada dins, polsa dalt a la dreta per a obrir el menú. Polsa l'opció Configuració. I després, polsa Actualitzar PIN. Introdueix el teu PIN actual en la primera casella. Després, en Nou PIN, posa els 5 caràcters numèrics que vulguis. Confirma el nou PIN i polsa el botó Canviar PIN. A partir d'ara, usa el teu nou PIN personalitzat per a accedir a GBA.Labora. Esperem haver-te ajudat en el nostre tutorial. Moltes gràcies per la teua atenció.